a iniciativa de TV3, perquè no tenien imatges potents, per dir-ho així, del patinatge, em vàrem anar parlant, em va semblar que era una bona imatge de ciutat que sortís. De fet, s'emetrà, no sé si el dia de Nadal o el dia de Reis, però s'emetrà conjuntament tot aquest programa, que és com un espectacle, eh? No és només pura, no és una competició, però tindran imatges potents de tot el que és el patinatge artístic, és a dir, contribuïm d'alguna manera a difondre el que és el patinatge artístic i continuem a fer una mica més gran, doncs, el tema del Club Patinatge Artístic Olot. Els costos en aquests moments, no sé, una part els va assumir, no els tinc absolutament, però els hi farem arribar, no els tinc absolutament en aquí contrastats. Jo crec que està al voltant dels 6.000 euros el que va costar l'Ajuntament d'Olot, el fet de tenir aquesta pista de color blanc, el fet de que hi haguessin doncs, determinades activitats, el muntar la pista, venir els muntadors, posar les graderies aquestes perquè hi pogués haver-hi gent. Ho vàrem fer-ho doncs, en el pavelló que dona més bona imatge, i aquí vàrem probablement perjudicar en els equips de bàsquet, però jo crec que és una inversió en el nom de la ciutat, una inversió en el Club Patinatge Artístic Olot que s'ho mereixen.